El partit, sobretot, és tornar a casa amb la nostra gent. Crec que som un equip que ara mateix necessitem molt, jugar a casa per tenir aquest punt d'equilibri i de regularitat que en els partits per diferents motius no estem trobant, però sí que tenim moltes ganes de venir a jugar aquí a casa. Crec que en el que és els objectius principals en el que ens hem d'agafar l'equip està responent. Després es poden fer derivades a les conclusions, però crec que l'equip en el més important, en el que ens dona tranquil·litat, és que sempre té un gran esforç, sempre dona una resposta col·lectiva i en el partit contra els Wolves és el que necessitarem perquè juguem contra un equip amb molt de talent, un equip que ha millorat el ròster de l'any anterior, que ha fitxat jugadors molt contrastats a l'Eurocup. És veritat que han començat competint bé els partits però sense aconseguir la primera victòria i venen aquí amb necessitat, però no ens hem d'equivocar, hem d'aprendre d'errors, de pensar que per estar un esglaó per sobre la classificació som millors. Ho haurem de demostrar, necessitarem a tothom, a tots els jugadors amb una bona mentalitat des del primer minut per poder fer el partit que necessitem fer per guanyar confiança, per continuar millorant i per treure la propera victòria, que és el que busquem. És impossible. Ara mateix nosaltres el plantejament i el missatge a tot l'equip, cada possessió és molt important i s'ha vist i és una cosa que quan la dius te la pots creure més o menys. Nosaltres ho hem explicat de totes les maneres possibles, però realment és així. Vull dir, cada possessió és un món en totes les competicions i no podem reservar res ni a ningú, a no ser que el partit estigui molt controlat, molt dominat per alguna circumstància. De moment això és una cosa que ho podem llegir durant el partit, però com a plantejament inicial anem amb tot i amb tothom des del primer minut, sense guardar-nos res. No es borra perquè borrar-ho és no treure'n un profit de les coses que van passant. Crec que hem de treure les conclusions adequades. Igual que he explicat que en el triple, quan no les ficàvem no teníem un problema, doncs si avui arriba el Dani Miret i diu que hem de tirar 2.500 tirs lliures cadascú, crec que no tenim un problema en el tir lliure. Que vam fer un molt mal partit en el tir lliure? Sí, però aquí estem per intentar tots treure el proper pas, que sigui l'adequat, i a mi em sembla que hem de ser més agressius en el rebot d'atac o que hem de continuar fent esforços sense oblidar-nos ni un segon que en el rebot defensiu hi hem de ser tots, hi hem de ser físics, hi hem d'anar amb contactes més forts per fer el box-out com volem, que no en coses que han passat en un partit. Jo crec que tenim un equip amb experiència, que jugarem molts finals igualats perquè juguem contra molt bons equips i en aquests finals igualats jo crec que el joventut serà capaç de fer-ho molt millor i que caure que ens pot afectar mentalment. Ens pot afectar mentalment negativament i també positivament. Espero veure el caràcter de l'equip. El que sí que és veritat que he dit a l'inici és ara mateix som un equip que en certs moments fem coses increïbles, positivament, i després perdem una mica la concentració, la inèrcia i fem 3-4 perdudes consecutives i el fet de jugar a casa, quan tenim aquestes 2-3 pilotes perdudes seguides, que la nostra gent veure-la a prop, crec que és una cosa que ara mateix la necessitem. La necessitem, el carinyo de la gent, crec que tothom ens està veient amb molt bons ulls, que ens estan donant molt de suport i la veritat és que tenim ganes de jugar aquests propers partits a casa per disfrutar i per tots plegats sumar una molt bona setmana.